Et dono la benvinguda al quart capítol de Districtes, la sèrie de Recapturant creada amb el suport de la Generalitat de Catalunya. Avui fem un viatge en el temps a Sarrià-Sant Gervasi, un districte on natura i ciutat conviuen amb harmonia. Descobrirem els orígens dels seus antics pobles independents, la resistència a l'annexió a Barcelona i la construcció de grans projectes que van canviar la seva fisonomia, com el ferrocarril o el parc del Tibidabo. Som-hi! Sarrià va ser un poble independent durant segles, amb un caràcter marcadament rural i residencial. Era un lloc d'estiueig per a les famílies benestants que fugien del bullici del centre. Es té constància escrita de Sarrià ja al segle X i la seva església parroquial, dedicada a Sant Vicenç, va ser durant molts anys el centre de la vida del poble. Sant Gervasi, en canvi, es va formar a partir de diverses masies i cases de camp escampades pels turons de la zona. Amb el temps, es va anar transformant en una zona residencial molt atractiva, especialment a partir del segle XIX. Va ser annexionat a Barcelona el 1897, juntament amb altres municipis com Sants o Gràcia. Sarrià va resistir durant dècades la incorporació a Barcelona. Va ser l'últim municipi agregat a la ciutat l'any 1921, després d'un llarg i complex debat polític i ciutadà. L'annexió es va viure com un acte de dominació, forçat per un decret signat pel rei Alfons XIII i va desencadenar una resistència popular intensa, amb la formació d'una junta de defensa per intentar revertir la decisió. Tot i els esforços, la integració a Barcelona es va acabar imposant. Amb el creixement de Barcelona, el districte va veure canviar el seu paisatge. Antics camps i torres van deixar pas a carrers, escoles i equipaments, però encara avui es poden trobar racons que conserven l'aire tranquil i acollidor d'un poble dins la ciutat. Una de les infraestructures clau del districte és la línia del ferrocarril de Sarrià, inaugurada l'any 1863. Va ser una de les primeres d'Europa pensades pel transport metropolità i connectava Barcelona amb el nucli independent de Sarrià. Durant dècades, les vies circulaven a cel obert pel traçat de l'actual Via Augusta, creant una forta barrera urbana. No va ser fins al segle XX que es va iniciar el soterrament progressiu de la línia. Aquest procés va permetre transformar completament l'espai. Va néixer la Via Augusta tal com la coneixem avui, convertida en un dels eixos vertebradors del districte. Durant la segona meitat del segle XIX, el tramvia també va arribar fins a Sarrià, facilitant la connexió amb el centre de Barcelona. De l'antiga xarxa de tramvies de la ciutat, avui només en queda el tramvia blau, que connecta l'avinguda Tibidabo amb la plaça del Doctor Andreu. Tot i que està fora de servei des del 2008 per motius de seguretat, està prevista la seva renovació. Però si va arribar un mitjà de transport realment únic al districte, aquest va ser el funicular del Tibidabo. Inaugurat l'any 1901, va ser el primer d'Espanya i va revolucionar l'accés al cim de la muntanya, en una època en què el Tibidabo es convertia en un destí d'oci imprescindible pels barcelonins. El Tibidabo és un dels punts més emblemàtics del districte i de la ciutat. A finals del segle XIX era un indret natural amb vistes espectaculars de Barcelona, fins que l'empresari farmacèutic Salvador Andreu va impulsar un projecte visionari per convertir-lo en un centre d'oci i esbarjo. L'empresari darrere les famoses pastilles del Doctor Andreu va promoure la construcció del Parc d'Atraccions del Tibidabo, inaugurat el 1901, que es convertiria en un dels més antics d'Europa encara actius. Amb el temps, el parc ha anat evolucionant, però encara conserva atraccions històriques com la talaia o l'avió que han esdevingut icones de la ciutat.
Salvador Andreu no només va transformar el paisatge del Tibidabo, sinó que va marcar un punt d'inflexió en la manera com la ciutat es relacionava amb les seves muntanyes, ja no només com a límit natural, sinó com a espai per gaudir en família. Presidint el cim del Tibidabo s'alça el temple expiatori del Sagrat Cor, una de les siluetes més reconeixibles de Barcelona. El projecte va ser obra de l'arquitecte Enric Sagnier, que va iniciar-ne la construcció l'any 1902. Les obres van durar dècades i el temple no es va donar per acabat fins als anys 60, sota la direcció de Josep Maria Sagnier, fill de l'arquitecte. Amb el seu estil neogòtic i la gran estàtua del Sagrat Cor coronant la torre central, l'edifici s'ha convertit en un punt de referència pels barcelonins, visible des de gairebé tota la ciutat. Sarrià-Sant Gervasi és un mosaic d'històries. La llarga resistència d'un municipi que va mantenir la seva independència fins al 1921, un projecte visionari que va convertir el Tibidabo en un símbol de modernitat i aquesta simbiosi única entre l'herència rural i l'expansió urbana que encara avui li dona caràcter. Moltes gràcies per acompanyar-me en aquest viatge i fins al proper capítol de Districtes.